I aquesta foto també és molt important per la Florentina perquè és de la seva filla Montse, val? És de la seva filla gran, que es diu Montse, i està feta al Pla del Bonaire a unes cases que hi havien de fusta que es van portar la riada del 1962. Que guapo, Del instituto. La meva... ¡Ay! ¡Oh! ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla! ¿Cómo la han dejado, Dile mi reconocimiento. Díselo, que te estoy grabando, se lo puedes decir tú. De verdad, os felicito porque habéis hecho algo maravilloso. Para mí verme así es maravilloso. Sí. Aquest és el meu fill gran que va morir. Va anar a Canàries i es va retratar.